Des de fa 2 anys augmenta l'abandonament d'animals exòtics. Com que hi ha pocs centres especialitzats, se n'han de fer càrrec els centres d'acollida d'animals de companyia. A Mataró, per exemple, se n'han recollit 89 i això els suposa un problema i una despesa extra. Per això demanen que s'endureixin les lleis que en regulen el comerç. No tots són gossos i gats als centres d'acollida d'animals de companyia. El que hi ha en aquesta gàbia és una tortuga de Florida. Com que ha d'estar amb aigua, l'han de posar en una banyera que, de manera improvisada, li fa de terrari. Tenir animals com aquest és un problema per la protectora de Mataró, ja que no tenen la infraestructura necessària per atendre'ls. Si no està solucionat el problema de l'animal de companyia per excel·lència, la comercialització o els intercanvis de la resta d'animals, com poden ser els exòtics, hauria d'estar molt més regulada, molt més controlada, i s'haurien de crear centres d'acollida per a ells. Són animals que requereixen instal·lacions adequades, més que tot de tindre terraris, de tindre llocs més petits, i sobretot que no pateixin l'estrès de tindre uns gossos bordant tot el matí. Aquesta fura l'han de col·locar en una gàbia de gats perquè no hi ha un espai adequat per tenir-la. I aquest conill és un dels 89 animals considerats exòtics que s'han abandonat en els últims 2 anys i que ha recollit la protectora. Ara el que cal és trobar-los famílies d'acollida.